creu, però que té la seva importància simbòlica. Hem fet dimitir el gerent! Al contrari del que sol passar, els titulars dels ensinistrats diaris locals aquesta vegada deien: el pla de Just ha sigut desestimat i el seu promotor... I el seu promotor... Pila! Anem per aquí. Ah, molt bé. Això, doncs, el pla de Just ha sigut desestimat i el seu promotor destituït! Jo vull reclamar que el mèrit és dels treballadors i dels usuaris que ens hem mobilitzat, que hem fet suport actiu o passiu amb aquesta justa lluita dels treballadors de l'empresa pública més gran d'aquesta ciutat, que portem ja 4 o 5 anys matxacats a base de retallades, que portem 3 dècades amb aquestes empreses estranyes que gestionen diners públics de forma opaca, que portem 10 anys d'escàndols, i aquesta vegada, per primera vegada, hem aconseguit una petita victòria. Ja veurem el que passarà la setmana que ve, però de moment crec que val la pena, perquè això no passa massa sovint, val la pena que ens alegrem i